dia estàvem esperant que en algun moment anunciessin la reobertura. Sabem i hem estat fent pressió pel tancament definitiu, però lamentablement sabem quin govern tenim i que la previsió era d'obrir, amb la qual cosa estàvem alerta, de fet portem moltes setmanes alerta i valoràvem que això era imminent. Sí que ens ha sorprès, òbviament, que acabessin situant la reobertura enmig de la campanya electoral de les estatals. Això no ens ho... realment sí que ens ha sorprès. La nit, al saber la notícia de que finalment no preveien obrir-ho fins passades les eleccions, vam valorar que era una oportunitat realment per incidir nosaltres i entrar en campanya. Cap persona és il·legal! Cap persona és il·legal! I cap persona és il·legal! Estan alerta. Mai hem deixat passar ni una, no sabem el què, però el que poden estar segurs és que l'obertura del centre d'internament no serà silenciada i invisibilitzada. Estamos aquí para denunciar que nuestro compañero Cyril ya tiene 25 días en prisión injustamente. Dicen por la agresión a un policía. Nosotros sabemos que está en la cárcel por negro y pobre, por ser negro y pobre. No podem permetre mai que cap altre valor estigui per sobre del ser humà. No ho permetem, no permetrem cap més vulneració de drets humans i sempre que n'hi hagi ens hi trobaran. Moltes gràcies a tots.